Escolta, com va ser el teu primer cop? Buah. Va ser amb els hòmines del meu primer nòvio. Un estiu. Oh, els amors d'estiu. Oh, que amor d'estiu, ni que amor d'estiu, no, que va. Hem estat tot el dia pim-pam, amunt i avall, dreta i esquerra, pa'lante, pa atrás i alrededor. Allò semblava el barri Sésamo, nena. Però ella ho havia fet abans. No, què coi ho havia d'haver fet abans? Si pensa que la primera vegada vam estar com 2 hores o així. Ara un cop li vam pillar el tranquilló. Va ser inoblidable. Saps quan tu passes bé fent una cosa que ja no voldries parar de fer-la? T'he d'explicar una cosa. No em diguis que no ho has fet mai. Mai. Mai? Mai. Mai. No hi ha manera, tothom se m'acaba fent enrere o donant-me plantó. Què et sembla si ho fem ara mateix? En sèrio ho faries per mi? Clar, dona! Però tu i jo. Sí, ho he fet amb moltíssima gent, jo. Sóc una gran iniciadora, eh?